demanat cap mena de mesures cautelars i, per tant, hem d'esperar ara que el jutge dicti doncs, la seva sortida immediata de la presó. Això sí, per quedar-se uns dies, no sabem quan, a Sardenya, perquè continuï el procés que ha iniciat Espanya d'extradició, però en tot cas, doncs, per nosaltres la bona notícia és que el president sortirà probablement, no? Avui mateix de la presó i el tindrem a l'Alguer, el tindrem celebrant la plena internacional de default amb aquest petit retard que ens ha ocasionat un cop més el Tribunal Suprem espanyol. El procés d'extradició continua? El procés d'extradició en principi ha de continuar perquè ja ha presentada una ordre de detenció internacional i per tant les autoritats italianes han de veure si aquest ordre, com pensem nosaltres, no s'adequa al que va dir el Tribunal de Justícia de la Unió Europea de Luxemburg o si ho fa. I per tant, això continuarà endavant, però mentrestant el president és lliure, com ha dit l'advocat Marres, és lliure a la Cibala i de Cervella, en principi ja veurem exactament. Però en principi, com no hi ha mesures cautelars, per tant, com deia també l'advocat,